Satisfacció a la FAC, les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya, pel retorn presencial a les escoles previst pel pròxim dilluns 10 de gener. Des de l'entitat que aglutina gran part de les AMPA, AMIPA i AFA del país, asseguren que és l'única opció positiva perquè l'escola proporciona la normalitat que afirmen necessiten els seus fills i filles, tant pel que fa al dret a l'educació com per la seva salut mental, que ja s'ha vist afectada durant aquests 2 anys de pandèmia. Per ells, no?, i per elles és lo millor, és la funció social de l'escola per una banda, això és el dret a l'educació per una altra, i després també ens hem de fixar que més enllà, no?, de la pandèmia, no?, que és un fet, no?, que ja portem 2 anys convisquent amb ella i que evidentment que hem de tenir en compte tot el que està passant, però més enllà d'això, també hi ha el fet que si l'alumnat de Catalunya no va a escola, també apareixen altres tipus d'efectes, no?, per ells, no?, de patologies, d'efectes col·laterals, com que afecta la seva salut emocional, la seva salut mental, i sobretot també pensem en aquells alumnat que està en situació de més vulnerabilitat, no?, que venen de famílies que estan en situació de més vulnerabilitat, que per ells l'escola és un eix vertebrador de la seva vida i molt important, no? En el retorn a les aules demanen que es redueixin les ràtios i que s'espongin més els grups per reduir les possibilitats de contagi. A més, posen sobre la taula 2 qüestions. D'una banda, evitar que es discrimini a qualsevol alumne, ara que començaran les vacunacions infantils, per una decisió, la de vacunar-se, que no prenen ells sinó els seus progenitors. I d'altra banda, les nombroses dificultats per conciliar la vida familiar amb la laboral en cas que els fills s'hagin de confinar. I en aquests moments el que s'està demanant a les famílies és una situació que no té cap sentit. No té cap sentit des del moment en què no és que no vulguem anar a treballar o no és que no vulguem donar la... És que hem de fer les 2 coses alhora i en el mateix espai i en el mateix temps. I són 2 coses que no són reconciliables, perquè una cosa les fas amb el teu lloc de treball o encara que siguis teletreball, però que necessites el teu temps, que necessites la teva dedicació, i una altra també la necessita igual, exactament igual. Llavors, doncs, com persones no ens podem dividir i no podem fer la mateixa les 2 coses al mateix temps. Aquest és un tema molt seriós, que el nostre país no s'està a prendre cap mesura, que des del minut zero, torno a repetir, s'ha demanat per activa i per passiva al nostre govern i que no hem tingut cap tipus de resposta. Des de FAC continuen defensant que les escoles són els espais més segurs on poden estar els seus fills i filles i recorden que avui dia encara estan sortint a la llum els efectes que va tenir sobre la salut mental dels joves els gairebé 7 mesos sense classes presencials a l'inici de la pandèmia.